Mireu, s'amaguen per aquella cova. I tu com en dius? Ningú! Hosti, quina sort. Porteu una estaca, apunteu-ho! 1, 2 i 3! Escolta, Ciclo, que sàpigues que va ser jo, Odisseu, rei d'Itaca, en ningú que et va deixar ser. Es va oferir el seu elixir i han sigut víctimes de la seva seducció i de la seva mala llet. Mentre tu te revolcaves al seu llit, nosaltres així, a la porquera. Ja ves que em volia dir, fill, T'estimo, mare, t'estimo. i jo també t'estimo. I sempre t'estimaré. No t'has assabentat? S'ha pegat un colp al cap. Ha fet un ictus. És el seu moment. Ara comença el seu viatge. Parteix al seu vaixell. Bon viatge, fill! Feliç! Bon viatge! Odissea!